Pero a pesar de que esas diferencias se ha podido trabajar conjuntamente, que este manifiesto unitario que ya para el Wit de Mars, eh, darle un poco la vuelta a todo esto que se dice de que las mujeres no podemos construir espacios propios, de que las mujeres somos envidiosas entre nosotras, somos competitivas y tal. Y justamente visibilizar que somos capaces de construir políticamente. un gran número d'alternatives i de qüestionament. Llavors s'ha plantejat com una plataforma d'activitats que desenvolupen diversos grups molt heterogenis eh, i que són activitats autogestionades i que totes estan vinculades al feminisme autònom. No, jo crec que ara més que mai és necessària la unitat de, del moviment feminista no? perquè estem patint un, una crisi horrorosa i totes les retallades es estan afectant moltíssim com, com a dones. No? Exigim el màxim per a les dones, eh? exigim una fiscalitat progressiva, eh, eh, exigim un, un, un increment del sou, exigim eh, que, que s'acaben les, les retallades. No? Moltes vegades passa que ens trenquem el cap a fer manifestos durant reunions i reunions, que al final acaba llegint molt poca gent no? i que són molt poc... Molt, de molt poca incidència. No? Llavors, una de les coses que, que plantegem aquest 8 de març doncs és de, de, de visibilitzar-nos, d'estar al carrer i, i, de, i de plantejar accions una mica més una mica més pràctiques i no tant de, de reflexió. No? I els espais unitaris tenen que es troba gent molt diversa. No? I quan sortim de l'espai, amb, els, amb el que estem acostumades a estar i també estem acostumades a que la gent pensi d'una manera similar a nosaltres, doncs ens trobem amb gent, bueno, ens trobem amb una experiència que és que, bueno, que hi ha gent molt diversa, hi ha gent que amb algunes coses coincideix amb nosaltres i amb algunes coses no.